Construyendo con alambre armazones poliédricos y haciendo que por uno de sus extremos asome un trozo de alambre para que el conjunto pueda sujetarse con comodidad e inmergiéndolo en agua de jabón, se obtendrán al tirar las bellísimas combinaciones de láminas líquidas, planas y irisadas que se cortarán según rectas de exquisita finura. Això ho deia el 1917, ja t'està dir. Llavors no hi havia Fairy. I a propòsit d'això podem dir què hi ha dintre aquest líquid, no? Dintre aquest líquid hi ha el 50% d'aigua, aproximadament, jo us aconseguiria un 60%, però és una mica bull. Un 60% ja en diu. Un 30% tipus Fairy, Mistol, Conejo, Lavavajillas, res de Gel Salvaje del Caribe, de Gel Salvaje a los limones del Caribe. Perquè això fa bombolla molt petita, enteneu? Volem bombolla gran. Això és important, és la qualitat de la bombolla. I llavors el 10% de glicerina. Això és el truc, el 10% de glicerina. La glicerina en venen a les farmàcies, cap problema. Això, en podem tirar una mica més, si voleu. Això una mica va a ull. No ve aquí. Com que hem afegit aigua, o hi podem tirar Fairy. Jo crec que sóc el millor client de Fairy. Molt bé, d'acord? Bé, el fet és que aquesta és la combinació, no us enganyo, En Pep Bou me comentava, ens hem trobat algun dia a fer bombolles. En Pep Bou és un professional de les bombolles, no? Ell hi tira menys Fairy, però hi tira menys sabó. Ell, no us dic la combinació exacta, però el 10% de glicerina també hi és, però amb menys sabó. Ara, ell utilitza un sabó nord-americà que es diu Sharp. I esclar, aquí a la Unió Europea imposa un límit a la tensortilitat del sabó per qüestions ecològiques. I als Estats Units aquest límit no hi és. Llavors aquí pot haver una diferència. Ara ell diu que no té cap més truc. Explica anècdotes de que uns li anaven en el líquid, coses així, diu, jo els vaig regalar a casa ningú una garrafa del seu líquid, per exemple. Almenys potser la garrafa que té per regalar. Bueno, continuem. Mira, ja que estàs aquí, ves passant les diapositives. Està bé, com te dius? Sergi, endavant, home. Bé, aquí veniu un tros d'una cosa de la NASA, un Saturday Morning